Doncs si parlem també del treball, de l'aprenentatge i de la figura de la dona i d'altres subjectes potser doncs menys beneficiats, no? Trobem aquests dos treballs, un treball contemporani de la Raquel Sánchez Friera i una fotografia també contemporània de Colita. Aquesta fotografia és de l'any 77 i al llarg de les diferents seus no s'anirà mostrant sempre aquesta mateixa fotografia, sinó unes altres dues, no? Que ens presenten totes elles, però, dones cosint. En un cas, en aquest cas ho fa una dona a mà, en un altre cas trobem una dona que cus també a casa en l'entorn domèstic, però ja amb una màquina, el que ens fa pensar potser en un treball ja una mica més professional, però segurament no regulat, no? I després ja veiem una dona doncs, dins de la indústria tèxtil. Estan fetes totes en el mateix any, aquestes tres fotografies, però en canvi ens parlen de diferents moments de visibilitat i de situació del treball de la dona, no? En l'entorn laboral. I d'altra banda, també ens presenten tres moments de la relació entre el treball, la mà i la tecnologia. És a dir, si pensem en el treball, les mans segurament són l'element anatòmic que de manera més directa relacionem amb el treball, almenys durant bona part de la història. I és en base a la força, a l'habilitat, a la destresa, a la capacitat de les mans, que s'ha configurat molts aspectes doncs, del treball, de la retribució, etc. Però els treballs de les dones, les cures, els treballs domèstics, tot i que fan sostenible no, aquest sistema econòmic, mai han acabat d'estar tan regularitzats, tan visibles i no estan retribuïts. No? Fa ja bastant temps, diria que era, no recordo si va ser als anys 70 o 80, que un artista taiwanès, Te Ching She, va fer una performance al llarg de tot un any en què a cada hora del dia marcava en un rellotge totes les hores del dia, durant el dia i la nit, és a dir, fos l'hora que fos, ella es despertava i marcava en un rellotge l'hora. No? És una performance extenuant, físicament molt cansada, i el que ell volia amb aquest treball era una mica reivindicar que l'art i que el treball de l'artista no poden estar examinats o sotmesos al mateix tractament que un treball com productiu o industrial, no? Que té un valor d'intangibilitat i de no materialitat que no és fàcil doncs, de portar aquests paràmetres, no? més fixes. Doncs. El que va fer Raquel Friera, que està per aquí, i ella de fet us pot fer una explicació doncs, més en profunditat, va ser fer una mena de reenactment o de reinterpretació d'aquesta performance, i ho va fer no fent-ho ella o amb un sol artista masculí, sinó agafant un grup d'artistes, no d'artistes, un grup de dones, un col·lectiu de dones, per tant hi ha un canvi del masculí singular cap al femení plural, i el que els va demanar és que al llarg de tot un any, cada una d'elles durant un mes, marqués amb una targeta d'aquestes, amb un rellotge doncs, també d'aquests de marcar, a cada moment en què realitzaven una tasca que no estava retribuïda o que no estava doncs, visibilitzada, no? Ja fos doncs, de cura dels fills o de cuinar o de comprar, i també que parlessin d'aquestes tasques i de la dificultat moltes vegades de fins i tot de marcar-les, perquè a vegades són ocupacions mentals, no? Per pensar doncs, que has de fer el dinar o que falta això, o que, etcètera, etcètera, i que a través d'aquest relat parlessin també d'aquestes doncs, friccions, no? entre tot el treball, la càrrega domèstica i la dificultat de visibilitzar-la.